hem decidit que sí, la ficaríem en el tramo que va des del camí la mar hasta davant de lo que és el mercat de la playa, ¿vale? Que és el tramo on diríem no n'hi ha possibilitat perquè ahí se circulen dos sentits per el muro, ¿vale? I quan arribes ahí, en vez de seguir vorejant contra el murete, conforme està ara, els peatons, comentaven de passar-lo a l'altre costat de la carretera, és a dir, del muro, és a dir, pegada a terra, perquè, claro, els camions van entrar i eixir a la playa perquè no tinguin que cruzar per un pas peatonal.